Avui ens trobem precisament en el marc del Congrés de Turisme Responsable en Destinacions aquí als Jardins del Palau Robert, fent una mostra, fent un taller de castellers que el que fan no és altra cosa que projectar el que som com a país, el que som com a poble, el que som com a cultura. És, de fet, una figura molt simbòlica que, de cara especialment a les persones que ens venen d'altres indrets, d'altres països, els hi permet veure de forma molt gràfica els valors del que són els castellers. La força, el coratge, el seny, l'equilibri. Aquests 4 valors que simbolitzen clarament la torre que es carrega i que descarrega, que són clarament també vinculables al país que els acull, a Catalunya com a destinació, a Catalunya com a cultura, i per tant el que fem és intentar-ho condensar en un acte social, lúdic, on els convidem amb ells a fer part del grup, a entendre també el que és el treball en equip per construir un objectiu comú, i en aquest sentit estem veient que evidentment ho viuen, ho perceben i ho entenen perfectament, perquè realment és frapant la forma com s'impliquen de forma directa en la construcció dels castells. So what did I think about the experience? I thought it was, I thought it was unlike anything I've been through before. It seems like this marriage of choreography and engineering, and plus, it's not often you're in an activity where it involves such teamwork and, and some strange kind of intimacy. So, plus, and that was all very unique, and then there's the aspect that this is a part of the culture here, and for me it was, I feel a little bit closer to it, that I was able to experience something which was real and part of your culture, and not manufactured and brought out just for some visiting tourists. I mean, this context is maybe not the normal context, but I'm delighted that I could participate. He participat per primera vegada com un casteller 5-10 minuts i, fantàstic. Creiem que hi ha un paral·lelisme entre l'espíritu de col·laborar i treballar junts i uns conceptes i principis de turisme responsable.